La vicepresidenta del govern, Joana Ortega, ha qualificat a la delegada del govern espanyol, María de los Llanos de Luna, d'estar faltada de sentit comú per la denúncia que aquesta ha fet a 5 municipis catalans per pagar la quota de l'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI. Ortega ho ha dit aquest dimecres en sessió parlamentària en resposta a una pregunta del diputat i alcalde de Caldes de Montbui, Jordi Soler. L'alcalde de Caldes ha acusat a Llanos de Luna de dedicar-se a complicar la vida als més dèbils institucionalment, als ajuntaments. La vicepresidenta ha posat de manifest la llibertat dels municipis per associar-se amb qui creï inconvenient i ha afegit que amb aquestes accions la delegada del govern demostra una nul·la sensibilitat i una manca de respecte pels sentiments identitaris. Caldes és l'únic municipi de la comarca denunciat per pagar la quota de l'AMI. Els altres quatre són Vic, Llobera, el Poal i Olesa de Bonesvalls, també el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre.